Estem a Peramea, petit municipi del Pallars Sobirà al Pirineu Central català. Soc artesà del cuir fa 25 anys i, paral·lelament al meu ofici, porto endavant un treball de recerca sobre la cultura pastoral i puntualment sobre la indumentària que utilitzaven antigament i perduda amb el temps. Les meves fonts d'informació han sigut documents i reportatges de diferents autors catalans i no catalans que han aprofundit amb el tema. Podríem citar a l'etnògraf català don Ramon Violant i Simorra. I a més, he tingut el gran privilegi de rebre de primera mà l'experiència i els coneixements d'un d'aquests últims homes que feien aquestes peces a la comarca. És amb aquesta línia de recerca que l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, conjuntament amb el Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estant de Sant Maurici i l'IDAPA, Institut pel Desenvolupament i Promoció de l'Alt Pirineu i l'Aran, han contactat amb mi per materialitzar tots aquests anys de recerca i elaborar aquestes peces perdudes fa anys, amb la finalitat de recuperar aquestes tradicions que són part fonamental amb la cultura pastoral dels Pirineus. I en aquesta ocasió elaborarem, doncs, el pelló. El pelló és una peça que se feia el pastor amb 2 pells d'ovella on dorm a sobre. És un matalàs, no és una manta ni una flaçada, és un matalàs, que és aquesta peça que tenim a sobre de la taula. Es composa, com dic, de 2 pells d'ovella empalmades per la part de la cua. El pastor ficarà herba seca a sota i dormirà a sobre del cuir de l'ovella i llana, amb la qual té exactament un matalàs de llana. I aquesta és la peça que anem a elaborar avui. Eines d'elaboració del pelló: punxó, granit, estijores i pallaresa. Aquest és el taller del pastor. Com s'hi fa concretament el pelló, que és el que elaborarem avui? Primer, tenim una pell sencera d'ovella. Estem treballant amb pells d'ovella, no de corder. Necessitem pells grans amb llana, no amb pell. Molt important. Una vegada tenim la pell i l'hem estovat amb la pedra, tenim les estijores. Amb les estijores què fem? Tallem els costats de la pell, que és d'on treurem els corrions. Una vegada tenim els costats tallats, el que fem és, amb les estijores, anem traient la llana. Amb la navalla pallaresa que sempre porta el pastor a sobre, molt cuidadosament s'hi va treure el pèl que ens ha quedat. Abans hem tallat les tires, i una vegada tinc les tires que es diuen corrions, amb aquesta cultura, li traiem el pèl amb la navalla. I una vegada ja tenim el corrió preparat, el ficarem amb aigua perquè s'estovi i es pugui treballar. Una vegada ja veiem que ha xupat tota l'aigua que necessitem, el traiem fora perquè se sequi una miqueta. Quan ja el toques i veus que és apte per cosir, ja anem a armar la peça, a cosir-la. Com hem dit, un pelló consta de 2 pells d'ovella, que hem tallat per la part de darrere i que unirem mitjançant els corrions, que és el fil de costura. Amb aquell punxó ficarem el corrió dins i anirem cosint. I anirem unint les peces. Amb la pedra ja hem dit el que faríem, les estijores hem tallat el pèl i hem partit la peça i la navalla ha tret el pèl. Una vegada la tenim cosida, com que tot se treballa molt, li donarem una miqueta més amb la pedra per anar donant la forma bona que ha de tenir la peça, i la deixarem secar a l'ombra, que sequi a poc amb la forma que ha de tenir.
una vegada tenim les dos pels unides, el que fem és també fer com unes anelletes que porta amb un costat de la peça que serveixen per passar la corda per portar-la. Perquè el pastor pot dormir amb una borda i potser, si el ramat s'ha canviat de lloc, ha de dormir amb un altre. Llavors agafa el seu pelló, l'enrotlla, aquest pelló s'enrotllaria sobre si mateix i quedaria enrotllat amb les anelletes que estic dient que se faran. Llavors, per qui se passa una corda, se la posa a l'esquena i se'n va amb el seu ramat, busca herba seca o boj sec, el fica a sota, posa a damunt el pelló i ja té llit. I això ha sigut l'elaboració del pelló.